El disseny gràfic a Catalunya és part del nostre patrimoni cultural. Per nosaltres el disseny gràfic al final és, no deixa de ser un filtre a través del que veiem les coses, el que veiem al món. El disseny gràfic és un servei que simplifica i fa la vida més fàcil. Mireu cap on mireu, probablement acabareu veient alguna peça digna de protagonitzar el nostre programa d'avui. Una etiqueta, un fulletó, un anunci, un cartell, una barreja calculada de tipografia, línia, forma i color amb una finalitat ben clara, fer-se veure. Avui ens endinsarem en el fantàstic món del disseny gràfic de la mà d'alguns dels seus pioners, noms d'aquells que cal escriure en majúscula i de joves estudis que tenen presència a tot el món. Parlarem del famós boom del disseny català amb els seus protagonistes i també descobrirem com el disseny gràfic pot millorar-nos la vida. Benvingudes, benvinguts a Helvètica, un programa de disseny. Podem entendre per disseny gràfic que és com aquella disciplina que el que pretén és donar resposta a una necessitat de comunicació i ho fa de forma gràfica o amb un missatge visual. Si pensem en l'evolució del disseny gràfic a Catalunya, podem establir com diferents etapes que van directament vinculades amb l'evolució històrica. La fase com inicial més important seria amb el modernisme, després tindríem els anys 30 coincidint amb la Segona República. Hi ha un període gris, vale, que coincideix amb el franquisme, però aquí sé que és cert que hi ha tot un grup de dissenyadors pioners que marxen fora i quan tornen pues, porten tota la modernitat. Es produeix com una certa obertura a l'exterior i això fa que entri ja com uns certs aires de modernitat. Per exemple, ens trobem que Jordi Fornes, en les seves portades per la col·lecció Cua de Palla, comença a incorporar unes fotografies d'una realitat que en realitat no és l'espanyola, vale? Sinó que són imatges que ens podríem trobar pues, a França, a Anglaterra, d'una vida com molt actual i bé, no ho trobaríem aquí. Barcelona sempre ha estat com un hub que ha rebut totes les corrents que venien de l'estranger. És a dir, som una ciutat molt oberta a l'arribada de les idees que venen de fora i això fa que tot comenci a consolidar els anys 80 perquè també la professió comença a estar com millor organitzada. També des de les pròpies entitats, que això és molt important, se li dona un valor, tot preparant pues, per la candidatura de Barcelona a les Olimpiades, no? El disseny gràfic l'hem d'entendre com un producte cultural i, per tant, en la pròpia evolució de la societat ja reflecteix tots aquests canvis. A lo millor als anys 80 vam viure un moment de boom i ara mateix jo el qüestionaria.
Toni Miserachs, és un honor tenir-te avui aquí a Helvètica. Ets una de les dissenyadores gràfiques més importants del nostre país i, a més, pionera, perquè crec que va ser de les primeres promocions de l'Isava, quan encara no es deia l'Isava. En el fons, en el subtítol es deia Centro de Influencia Católica Femenina. I des de menuda vas tenir clar que et volies dedicar al món visual? No, va ser una evolució molt més tard, a partir dels 12, 13, 14. Una vocació que es va reafirmar just en un viatge d'estudis que vas fer amb l'Isava a Dinamarca i a Suècia. Què va passar en aquell viatge? Va ser bastant una revelació veure que hi havia uns països on les coses funcionaven d'una manera molt diferent, les coses visuals, ja no diguem les polítiques, però les visuals també, i que era allò el que a mi m'interessava definitivament. Era el món el que em venia de gust bellugar-me. Arriben els 80s. Ui, i sí. Ja sí, el boom del disseny. Com vas viure aquella època? Doncs hi havia feina industrial per empreses, hi havia feina editorial, feina per les institucions. Pensa que fins al 77, les primeres eleccions, doncs les institucions no tenien res, ni l'Ajuntament ni la Generalitat. No. Es va decidir exactament el tants percents de vermell, de groc, etcètera, de les barres de l'escut de la Generalitat. I allò ho vaig fer jo en col·laboració amb una gent de l'Institut Químic de Sarrià, que van definir els colors. Doncs hem recopilat algun dels teus dissenys de l'arxiu del Museu del Disseny de Barcelona. Et sembla que els comentem? Sí, molt bé. Comencem pel Fabra. El Fabra té la característica de que, com que no es podia en aquest moment, l'any 1968, reproduir una bandera de les quatre barres amb tots els seus colors. Que s'havia d'amagar la catalanitat, no? Sí, s'havia d'amagar una mica. Doncs, bueno, senzillament, en lloc de posar les barres vermelles, com els tocava, doncs van ser barres de color taronja. I va colar. I Biosfera, una obra enciclopèdica, un encàrrec d'enciclopèdia de l'editorial Enciclopèdia Catalana. A mi em fa la impressió que hi ha una feina aquí al darrere. Era l'època que tot es feia encara manual. Imagina't. Aleshores, els quilòmetres de galerades que hi ha aquí són bastant imponents. Aquí, a més, hi ha unes pàgines especials que interrompen la narració seguida per recalcar uns punts concrets. És una de les obres de les que estàs més satisfeta? Sí. Hi ha un exercici una mica d'humilitat. Sí. Una paraula complicada o delicada, però de saber que el que estem fent, més que una feina molt creativa i molt d'inspiracions i totes aquestes coses, es tracta d'un servei de transmissió d'un comunicat que un agent, una persona, un industrial, una institució vol fer i dirigit a una sèrie d'altres persones. Llavors, tu ets una corretja de transmissió i dones forma a aquesta idea que es vol transmetre. Avui a Helvètica parlem amb el Víctor Oliva. Ell és dissenyador gràfic i també membre d'una nissaga extensa d'impressors de Vilanova i la Geltrú. Víctor, benvingut. Moltes gràcies. Bé, perquè tu, Víctor, tens una malaltia, diguem-ho públicament. És una malaltia venèria, però és la de col·leccionar paper. Tot el que sigui imprès t'interessa. Sí. Em parles d'embolcalls de caramels, de cartells, tot això que té una vida efímera, aquests impresos. Exacte. I que els anglesos precisament en parlen i en diuen efímera. Sí. Tu tens un compte d'Instagram interessantíssim i allà doncs hi penges tot de material que tens a l'arxiu. Sí. Avui ens endinsarem en l'arxiu del Víctor per veure, per exemple, doncs, coses que imprimíeu els Oliva, com per exemple segells, aquests segells que veiem ara, que són de la República. El govern de la República li va encarregar a l'avi que els tirés endavant ells, els projectes venien de diferents dissenyadors i ells els transformava en segells. Per exemple, aquest àlbum de cromos de xocolates amb el llet.
aquest àlbum és la dèria d'un altre col·leccionista que enganxava i adquiria cromos d'una manera compulsiva. Compulsiva, sí. Per tant, aquest àlbum és una petita condensació de les millors obres de la cromolitografia d'aquells moments. És una delícia. Compte sí. Aquesta paraula, aquesta paraulota, cromolitografia. Què vol dir això? La litografia va ser el salt que es va fer d'imprimir tipus, és a dir, d'imprimir lletres, a passar d'imprimir imatges, sempre en blanc i negre. Fins que Senefelder, una data de 1860 i pico, em sembla, hi va infregir el color. I aquest és el moment clau de la història de l'efímera, quan tot això es transforma en color. I això que ens ensenyes ara és una mena de... sembla un calendari o... Catarros nasales eupita. Aquesta imatge és un calendari del 1968. D'això se'n feien cartells, però la mínima expressió eren uns petits calendaris. En aquests calendaris hi havia els mesos de l'any, però també hi havia els sants, hi havia totes les efemèrides que podia passar en un any, estaven condensades en un llibret. I llavors, això la gent s'ho guardava. Sí, s'ho guardava i s'hi podia fer anotacions. Llavors s'ho guardava a la cartera. Parlem també d'altra efímera que guardes a casa. Pla Narbona, Josep Pla Narbona, que ens ha deixat sí. recentment i que també és un altre nom a reivindicar d'aquests sí. primers grafistes. El Pla Narbona era un grandíssim il·lustrador. En l'originalitat i el trencament és una peça clau pels temes de farmàcia, no? Que és la publicitat intel·ligent, aquesta manera de no ensenyar un producte, no ensenyar una imatge simpàtica, sinó ensenyar una imatge que el metge que estava rebent aquesta informació li quedi en el cervell. Si això va adreçat al metge, no tant al pacient. Sí, sí, això és pels metges. Sí, això hauria de ser una crema per èczemes o... Sí, llavors, la gran genialitat del Pla Narbona és que a vegades tu veus o intueixes el que t'estan ensenyant sense tenir-t'ho a dir, no? Doncs amb aquest homenatge a Pla Narbona acabem. Gràcies, Víctor. I ja ho sabeu, si us interessa tot el món de l'efímera, ja us dic jo que és interessantíssim, podeu visitar el canal d'Instagram, el compte d'Instagram del Víctor. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, Òscar. Continuem al Bètica. Enric Aguilera, moltíssimes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres a Helvètica. A veure, tu dissenyes o treballes? Al principi treballo i la meva feina és de disseny, per tant. When you can see the same reflections of city lights. Aquesta gracieta et sí. molestava? D'alguna manera tenia alguna raó de ser, perquè va haver-hi un boom en el qual tothom volia o era dissenyador, no? Clar, mor Franco i és com si aquella ciutat que era Barcelona... Sí, explosionés. Sí, l'havien pintat de nou, saps? Sí, sí, sí. Era dir, hòstia, tornem a pintar el pis perquè està fatal. Sí. No? Allò era una fermentació total creativa. Tothom forçava a ser modern. Clar, suposo que aquesta explosió va ser necessari per arribar on, claro, on estem ara. Clar, la revolució no es pot fer sense sí. sang, quasi, sí. o sense ciroll. Com s'aconsegueix que un disseny sigui alhora atractiu i que perduri en el temps, o sigui, que no passi de moda? Si tu veus, per exemple, les brinegueres del Marquina sí. o veus la Lampre Milà, sí. són els anys 60 sí. i estan aquí ara. Sí. Sí. I són cares i la gent les compra. Com es fa això? Hòstia, agafant les coses jo crec que molt rigor. Saps? És a dir, faig algo perquè crec que ho tinc que fer així, no perquè es porta això i llavors ho faig. Sempre he après de fer un tipus de disseny molt estricte. Què vol dir això? El que sobra no es posa. Si jo puc fer un disseny en quatre coses, no en poso cinc. La teva feina l'has enfocat cap al packaging perquè l'entens com una combinació de totes les disciplines. Explica'm-ho, això. És un treball molt complet. Llavors, a mi això em fascina. Però em fascina més encara fer productes que moltes vegades acaben al cubell de la basura.
si jo puc, encara entenc, puc fer que durant aquest quart d'hora que tu estàs prenent aquesta cervesa no és lletja, no t'ofèn, és algo positiu. Sí, et fa la vida més bonica. Justa, som tècnics. Jo no sóc un artista. Un artista fa el que vol. Un artista pot pintar el que li doni la gana. Clar, tu et deus al client... Jo no, això no té sentit. I al consumidor. Claro. Em deies que el packaging et permet treballar amb diferents disciplines, clar. També et permet treballar més amb equip, no? Perquè la feina de dissenyador a vegades és molt solitària. Sí. A mi aquesta filosofia de que algú entengui que tu sol no pots fer-ho tot és boníssima. Sí. Crec que va ser el 2018 que vam decidir formalitzar una cosa que ja existia, aquesta col·laboració entre nosaltres, i li vam donar el nom de Pràctica. Tenim una dinàmica de treball col·lectiva entre nosaltres on ens estem tota l'estona debatint, qüestionant tot, i crec que això és una cosa que enriqueix molt el resultat dels projectes. L'estil de Pràctica no és un estil en concret. De fet, intentem no especialitzar-nos o que no se'ns titlli d'un estil propi. La gran majoria de coses que fem són identitats. I amb qualsevol cosa generem identitat. L'Irvington Theatre és un projecte que vam liderar des de l'estudi a Nova York. I aquest teatre té gairebé 100 anys d'història, no? I això és una cosa que no podíem deixar enrere, que no podíem passar per alt en el disseny. I això ho vam aconseguir a través de dos punts claus. Un va ser aquest layering, aquesta superposició de cartells que veiem i que explica una metàfora del pas del temps, no? De totes les obres de teatre que han passat per allà. I, per altra banda, vam aconseguir la diversitat cultural i la diversitat d'aquest teatre a través de l'ús de distintes tipografies vernaculars. CETEC és un grup de música electrònica que fa reinterpretar sons de la música tradicional basca. Vam estar analitzant tot l'imaginari que tots tenim de la cultura basca. El primer que pensàvem era amb la lletra basca, que és culturalment molt reconeguda, i dèiem, ostres, si hi ha aquesta història tipogràfica de la societat o de la cultura basca, per què no intentem fer el mateix i generem una tipografia que barregi aquests caràcters històrics de la tipografia basca amb una tipografia més nova, i juntes acaben generant algo que no existia i és, al final, un símil del que ell fa amb la música. Com a comunicadors hem de ser responsables del que diuen i de com ho diuen. O sigui, no podem ser unes mans que executen i que donen forma a un missatge i no preguntar-nos què està dient i com s'està dient aquest missatge. Qüestionar realment si aquest missatge està bé, és correcte, ara mateix toca dir això, i el com s'està dient. Hola, Aleix. Hola, Flora. Moltes gràcies per deixar-nos conèixer família. Gràcies a vosaltres. Des de menut tenies clar que et volies dedicar al món visual? Jo vaig tenir un període als 18 anys molt perdut i d'alguna manera no tenia clar què és el que m'agradava. I sí que recordo que en el moment que vaig entrar a la carrera de disseny, a la setmana o a quatre setmanes vaig veure clar que això era, que m'agradava molt i que era una cosa que volia fer de gran. Acabes la carrera, comences a treballar de freelance, m'imagino. No, és una de les coses que és l'elecció millor que vaig fer, que va ser durant els primers 4 anys, va ser entre 2004 i 2005. Vaig entrar a aquelles coses que coneix un professor i et recomana un altre amic seu, a un estudi que es deia Best Design. Clar, què hi vas aprendre, que no t'expliquessin a la carrera? Tot. La carrera és experimentar, és provar coses, és entendre tu com
t'agrada expressar-te i quan comences a treballar és quan realment et fas com a dissenyador. Abans i al final són com qui va a practicar tira amb una escopeta, no? Al final la guerra és quan et poses a treballar allà a l'estudi in situ i veus el món real, que és molt diferent del que seria l'escola, no? Quina diferència hi ha a ser a l'Eix Artigal o tenir un estudi de cara al client? Quan tu et expliques com una persona, el que t'està contractant és una persona. És a dir, no vindrà mai una gran corporació, entre cometre una gran empresa o un ajuntament, agafar només una persona perquè els hi costa també més, perquè et veuen, d'alguna manera entenen que allò no és un estudi, no és una cosa grupal. En canvi, només que canvis el nom i tens un parell de treballadors i tens col·laboradors, ja es senten com més a gust, no? Es senten com que estan a la mateixa taula per poder treballar en els mateixos projectes. L'objectiu d'un dissenyador o d'un estudi de disseny és trobar el seu estil propi, un estil que el diferenciï dels altres. Al final tothom té un estil, ¿vale? Seria com una mica com tu i jo que estem parlant ara mateix, que tu tens una veu, jo tinc una altra veu. Aquesta veu, evidentment, la pots modular, pots canviar-la en funció de què, on ets, no? Si vull ara pots cridar, la canviaré, però al final serà la meva veu, no? I amb l'estil passa el mateix. Al final un estudi o un dissenyador o dissenyadora té una veu que la pot anar modulant, però al final és la seva veu i és com és i la defineix. I la veu de família quina seria? No és un estudi que es basa en solucions barroques, sinó amb solucions formalment bastant, diguem-ne, sintètiques i austeres. Si passegem per Barcelona podem veure la vostra feina d'estudi perquè heu estat els encarregats de la senyalètica post-confinament. L'Ajuntament, amb molt bon criteri, va decidir que per comunicar totes les prohibicions, els consells d'ús i totes les normes que van aparèixer de cop de la nit al dia pel tema del post-confinament, volien utilitzar aquest recurs, aquest sistema gràfic per comunicar obres, derivar-lo a el que era el Covid. Clar, en moments molt complicats que hi ha poc temps, va ser un encert intentar no fer experiments nous. Què ha suposat per tu aquest projecte? Aquest projecte és el projecte prototip que l'estudi guanya més que el client, no? Està clar, clar, perquè sí. Es mostra, no? Estàs al carrer, estàs present, et sí. Visualitza, la gent clar, et coneix, hi ha gent que paga milionades, no? Sí. Per estar al carrer amb promocionant la marca. A mi m'agrada molt que la gent valori la feina i li agradi, i que m'ho digui, que els clients em diguin que, ostres, que guai que és això que has fet, això, a mi, d'alguna manera, ostres, és or, no? I que em diguin que no li agrada, doncs, bueno, escolta, t'ho puc estar de qualsevol crítica, però no... És com, al final és com un fill. O sigui, tu fas un disseny i també tens una part teva allà, evidentment és el client, però a ningú li agrada que li diguin que el seu fill és lleig. Sempre havia volgut fer això dels cartells i m'ha vingut de perles perquè avui parlarem d'un dels dissenyadors gràfics més representatius d'una època, la nostra. Milton Glaser. Potser ara mateix no us sona el seu nom, però aquí radica la seva grandesa, perquè segur que heu vist algun dels seus dissenys sense saber que eren seus. Com per exemple el cartell que el va llançar mundialment a la fama. Aquest que... Aquest que li va encarregar la discogràfica Columbia Records l'any 1966 per il·lustrar el recopilatori dels grans èxits de Bob Dylan. Ara sí que el reconeixeu, no? Un clàssic. A través de només dos elements, la silueta negra de Dylan i els seus cabells de colors psicodèlics, aconsegueix retratar no només un artista, sinó tota una època. Milton Glaser també és el dissenyador del mític logo I Love New York. Segur que l'heu vist alguna vegada, o almenys alguna de les seves imitacions tipus I Love Banyoles. Poseu-vos en context. Any 1977. Era una època en la que molt poca gent estava in love amb Nova York. Ell, al contrari, va voler expressar l'orgull per la seva ciutat amb aquest logotip. I aviat es va convertir en un símbol universalment conegut. Avui en dia, en canvi, és impossible caminar per la ciutat de Nova York sense trobar-se amb aquest logo pertot arreu. Fins i tot per l'11S va reeditar el seu logotip en un cartell on s'hi llegia
I Love New York, More Than Ever. No és supertendre, això? La mà de Glazer va arribar fins a casa nostra, quan el 1989 va redissenyar la capçalera i tota la identitat gràfica del diari La Vanguardia, que va estar vigent fins fa no res, fins al 2007. Milton Glazer va ser una de les figures indispensables del disseny gràfic del segle XX. Va ser un dissenyador proper, didàctic, compromès amb causes polítiques i socials i res se li resistia. Va dissenyar cartells, portades de discos, cobertes de llibres, alfabets i, a més, era un grandíssim il·lustrador. Des del cartell per l'última temporada de Mad Men, cartells per promoure el vot, cartells per Campari, per l'Organització Mundial contra la Sida, per alertar sobre el canvi climàtic i milers i milions de cartells de música i festivals. El seu estil va ser trencador perquè no només es centrava en la utilitat i la funció, sinó també en el que ell anomenava espiritualitat. És a dir, hi ha coses que són maques perquè sí, que connecten amb nosaltres, amb el nostre interior, més enllà del pragmatisme que tot s'ha d'ajustar a una funció. Un dia, quan tenia 5 anys, el seu cosí li va ensenyar una bossa de paper i li va preguntar si volia veure un cavall. El Milton petit pensava que a la bossa hi hauria un cavall, però el seu cosí en va treure un llapis. Llavors va dibuixar un cavall i allò va ser una revelació divina. Milton Glazer va morir el dia del seu aniversari, aquest passat 2020, als 91 anys, deixant-nos un llegat valiosíssim. Pocs dissenyadors poden presumir de tenir obres exposades al MoMA i alhora imitacions a totes les botigues de records més pirates del món. I és que aquesta capacitat d'arribar a tothom és a les mans de molts pocs genis. Podríem passar-nos hores i hores parlant amb els dissenyadors i dissenyadores que han convertit el nostre disseny gràfic en referent mundial i encara més amb els professionals i estudis que continuen mantenint el nivell molt alt. Avui hem hagut de triar només alguns noms dels que han fet i que continuen fent història, però si voleu continuar gaudint del disseny gràfic, només heu de fer una cosa, obrir bé els ulls. Al Beti que estem aprenent programa rere programa, que el bon disseny és per tot arreu. Fins la setmana que ve. My brother.